La selecció espanyola d'handbol masculí, els hispanos de Jordi Rivera, han aconseguit aquesta tarda la segona victòria en dos partits a la main round de l'europeu. Espanya s'ha imposat a la selecció russa per un ajustadíssim 25-26 en un partit que s'ha decidit amb uns 100 metres fallats per Rússia després de la revisió del vídeo per part dels àrbitres en la darrera jugada del partit. Una victòria que confirma el bon europeu dels hispanos, que avui han jugat el partit sense Joan Cañellas ni Ian Terrafeta, amb dos confinats a l'habitació de l'hotel de concentració per positiu de Covid. Rivera ha hagut de convocar a última hora a Dani Sarmiento per intentar pal·liar dues baixes més que sensibles. I és que tant Joan Cañellas com Ian Terrafeta, amb dos jugadors formats al Club Balomano Granollers, han realitzat un inici de campionat excel·lent, convertint-se ben ràpid en dues peces claus de la selecció. Avui Espanya ha hagut de sobreposar-se a aquestes baixes i treure tot el seu talent per remuntar un resultat advers amb Rússia i mantenir unes sensacions que fins al moment estan sent immillorables. Amb la participació activa d'Antonio García i alguns minuts de Chema Márquez, amb dos jugadors del Fraikin Balomano Granollers, acompanyats per estrelles ja consolidades com Adrià Figueres, Ferran Soler o Gonzalo Pérez de Vargas, Espanya ha patit per superar in extremis a una perillosa selecció russa. El combinat espanyol jugarà diumenge amb Noruega la tercera jornada d'aquesta main round i tot apunta a que no tindrà problemes per classificar-se per les semifinals. Una ronda en la que s'espera puguin reaparèixer ja tant Joan Cañellas com Ian Terrafeta.